vam començar l'any passat, vam voler que fos una activitat de Sant Jordi, una activitat de ciutat. Aquest any hem volgut fer aquesta roda de premsa, sobretot per donar les gràcies als patrocinadors, perquè els premis són realment interessants. Gràcies a l'Ajuntament d'Olot, a Cultura i a l'Institut Municipal d'Educació podem donar un primer premi als centres educatius, que no està pas gens malament. Si heu vist una mica, veureu que són premis per fer una activitat de llengua divertida, però a més després podem d'això tenir un premi per l'aula de la persona que participa, o bé en les categories B i C, doncs són premis tan interessants com per exemple un curs de caiac o bé una estada en un balneari. Vull dir que el que volíem era que deixéssim primer de tot fer una activitat lúdica amb llengua, passar-ho bé, i és un dictat que no és un dictat, perquè és una mica entre el grec dictat i un dictat popular. Hi ha un conte que aquest any ens ha escrit en Serés, i falten paraules, la Margarida Arau les llegirà, i la gent simplement ha de notar aquelles paraules que falten en el conte. Per tant, ja veu que és com un gran dictat, i a més la gent s'ho passa bé, el conte és magnífic, però a part de fer aquesta activitat de ciutat i de llengua, doncs els premis són, vaja, jo diria que molt i molt bons, eh? I volíem que, a més, vestir-ho amb una activitat de l'Òmnium, que ara ens explicarà la Núria, que l'any passat també va funcionar molt bé, i que aquest any fem, perquè és, ja sabeu que és l'any Ramon Llull, i per tant ells vestiran encara més aquesta activitat de Sant Jordi. Nosaltres crec que és el tercer any que fem un programa que es fa també a nivell de tot Catalunya, que organitza Òmnium, que és el programa A Tota Veu, i és un programa que funciona amb la lectura d'uns poemes alternant una persona d'aquí al país amb un nouvingut. Nouvingut que va a les classes del Consorci i que té un nivell de lectura prou alt com per poder fer una lectura en públic, fet que sempre, d'altra banda, impressiona, no?, parlar davant de gent. Aleshores, aprofitant que aquest any és l'any Ramon Llull, doncs entre totes les persones es llegirà el primer llibre de les bèsties de Ramon Llull. Aleshores, sempre han estat amb molt èxit de participació i amb molt estímul. Jo trobo que això és el més important per part de tots els nous vinguts. És un estímul important aquest, el fet de llegir. Aleshores, una vegada més, us esperem a la plaça del teatre.